En la categoria Millor Esportista Home, el premi ha estat compartit. Ricardo Navarro, del Club Caçadors La Diana, i Alejandro Tormos, del Club de Karate La Pobla. La millor esportista dona és Carmen Ruiz, del Club de Xocs Tradicionals. El premi al millor resultat esportiu es repartia entre el Club de Galotxa, guanyador del 25è Trofeu Edicom, i l'equip juvenil de l'Atleti Baibonense, que l'any passat aconseguia l'ascens a Lliga Nacional. I la millor trajectòria esportiva ha estat la de Coque Pérez. Ell va ser el primer valencià en fer el cim de l'Everest. En la modalitat d'esport popular, Junta Local Fallera ha rebut el reconeixement per l'impuls a l'esport de la pilota. El millor esportista en edat escolar masculí és Miguel Puertes, campió d'Espanya en combat juvenil. I en la categoria escolar femenina era per a Yolanda Fas, del Club de Gimnàstica Rítmica, i campiona d'Espanya en la seva categoria. I per a Tània Arenas, campiona d'Espanya de Karate en precomitè. En resultat escolar no hi havia guanyador, però sí 3 mencions. Els primers, Adrián i Carla del grup de ball esportiu. La segona, Gemma Gallardo del Club de Tenis Taula, a qui li replega el premi un familiar. I per últim, Andrea Tarín, jugadora de l'equip d'handbol femení del Marítim. El premi a la millor entitat esportiva ha estat per a la Societat Pajaril El Ramet i al Club de Ball Esportiu de la Pobla. El premi a l'entitat no esportiva se l'ha endut la Cooperativa Agrícola La Constància pel suport a diferents esdeveniments com la Volta a Peu, el Gran Fons o la Setmana Esportiva. En mitjans de difusió, a la web de la Pobla Balla, al seu blog i a la pàgina que tenen a Facebook. La menció especial l'han compartida 2 esportistes, Vicent Izquierdo, dedicat tota la vida al parany i ara professor de reclam. L'altre, Miguel Faus, pel seu treball en favor de la penya ciclista. 14 categories però molts més premiats que deixaven esta fotografia dels guanyadors de la 7a Gala de l'Esport.